lo so, c'è una carrozza da Halloween. Non mi ha fatto, ma figa, da Sí, són aquelles imatges que poden fer l'efecte a la tele o al web seran més maques que la filmo, bàsicament. Tot arriba, tot arriba, i com que vull els mateixos que vaig portar, doncs no he anat a l'àudio encara. Són records, això. Ja volia dir... Són morts! Ja, però bueno, el record, doncs, és el que explica. Mira, ho entenc. No està, Can Torrent, el que diu, vaig veure força abandonat, Can Torrent. Saps el que ha de dir, que amb el centre no s'ha quedat en aquest moment.